Hola, avui cuinarem mandonguilles en salsa. Els ingredients que farem servir per 4 persones són 400 grams de mandonguilles, 250 grams de xampinyons, 250 grams de pèsols, 2 porros, farina, oli d'oliva, pebre negre, farigola i sal. Normalment les mandonguilles es fregeixen, però us animo a que les proveu fetes al forn. Les posem sobre un paper perquè no s'enganxin i al forn a 250 graus. Les hem deixat uns 5 minuts, les traiem del forn i les reservem. Ara farem el sofregit. Comencem pels porros, tallem per la meitat perquè sigui més fàcil i fem tiretes fines. Sofregim els porros amb una mica d'oli. Picarem els xampinyons, però si voleu també els podríeu deixar així grans a làmines. Ara que hem torrat una mica el porro, afegim els xampinyons. Afegim 2 cullerades de farina i remenem. Afegim les mandonguilles i cobrim d'aigua. Deixem coure a foc mig uns 5-10 minuts. Afegim també la farigola per donar gust a la salsa. Afegim els pèsols i rectifiquem de sal i pebre. Escalfem 1 o 2 minuts. Emplatem la ració. Aquest és un plat casolà amb llegum, verdura i carn. Que vagi de gust. Bon profit!